és estirar per portar. Sí? Probablement en un partit de cadets, de júniors, de sèniors, hi ha poques situacions d'aquestes. En un partit de mini que hagis de tirar de la pilota, 300. Per això nosaltres intentem adaptar sempre el nostre entrenament a el que ens trobarem allà. Poc temps i coses molt específiques per a aquella situació.